Sí, de cuando eran juveniles y cantaban y tenían cosas chungas y después juntaban la guitarra y cantaban allo de la baila del río Vermell, de Homeo Cumbayá, de Homeo Cumbayá. No digues que no te acuerdas de todo eso. Sí. Eso y las noias eran molt llançades, no eren basques. I nosaltres sempre deien que no, se'ns obrien allà i no. Ens feia por. Hi havia tantes noies al nostre grup que és que teníem problemes per cada dia, teníem que anar dient constantment que no puedo. És que era molt poc sa, era amb el sida, deien que era molt xungo, anàvem amb tres parells de condons. Nosaltres estàvem per la muntanya, que és el que tocava. Sí, és que... coses d'homes, no mariconàs. Anem de gigolós, Leif Garrett, Miguel Bosé, Superman! David Soul.